aquesta proposició que se'ns fa per part de Sumar està mancada absolutament de rigor. Diu que caldria assolir el 10% de l'habitatge públic el 2027, és a dir, això és un 8% del parc públic d'habitatge, és a dir, 1,5 milions d'habitatges en un parell d'anys. Diu que es destini el 2% del PIB a polítiques públiques d'habitatge, això són 30.000 milions d'euros anuals. Amb aquests 30.000 milions d'euros anuals no fas ni 180.000 habitatges, per tant, ni amb les proposicions que fan ells mateixos donaria per arribar ni a una sisena part del que ells mateixos proposen. No sé, com a mínim facin bé els números, per acabar dient que ara l'objectiu final és el de quadruplicar el percentatge actual. Llavors ja no és ni el 10 que deien abans pel 2027, ara és el 8 perquè si actualment és el 2, és a dir, està fatal. Després volen anar contra els titulars d'habitatges buits en zones rurals. Home, més que expropiar, per què no fomentem i per què no ajudem a la rehabilitació, per què no donem eines? Després a la 4 diuen això, o sigui, primer volen expropiar, després donen eines, en què quedem? Jo voldria fer notar a tots els companys l'extrema lentitud que s'està produint per aquest traspàs de Sareb cap a CEPES i no entenc com poden estar venent el de CEPES, per exemple, a la Generalitat, perquè no hi ha hagut ni mig canvi de titularitat registral, ni res. Llavors, jo no sé si és més fum que fets.